Martorelles ha superat per primer cop en molts anys el llindar dels 5.000 habitants. Una fita que ha estat possible gràcies al creixement de la població del municipi en un 7% el darrer any. Això s'ha traduït en 360 nous habitants a Martorelles. A tots ells se'ls ha convidat a un acte de benvinguda on s'han explicat els diferents serveis de Martorelles. La Sandra és de Martorelles de tota la vida. I ara, amb la seva parella, en Kenneth, que és de Montcada, han triat Martorelles per independitzar-se. Malgrat que els va costar trobar habitatge, tenien clar que volien fer el seu projecte de vida a Martorelles. Jo venia de Montcada i això és molt tranquil. Jo vivia a la principal de Montcada i hi ha molta diferència. Jo estic molt a gust, tant per mi com pels nens, i estic molt content d'haver vingut aquí. Ells són una de les 90 famílies que han decidit instal·lar-se al poble durant el 2023. La tranquil·litat que hi ha a Martorelles és un dels aspectes que més tenen en compte les persones que decideixen venir a viure-hi. Com que és un poble, és el caliu, no? I és més familiar. De Santa Coloma al principi va ser un poble de la ciutat, doncs coneixes a la gent amb el que et vas criant, no? Però arribar aquí, adult, doncs sí que és veritat que vas coneixent gent, la gent és més propera. Tots els nouvinguts i nadons nascuts l'any passat s'han trobat al celler de Carrencà, on s'han explicat els serveis que ofereix Martorelles i han pogut gaudir d'un espectacle de màgia a càrrec del mag martorellenc Quilim Mag. Un acte de benvinguda que aquest any ha servit per celebrar també que s'ha superat el llindar dels 5.000 habitants. Ha de ser important, fa doncs, molts anys que es busca aconseguir aquest objectiu de passar els 5.000 habitants, ara s'ha aconseguit i també doncs, el que és important és que aquestes 360 persones han vingut a viure en 240 cases diferents. Els habitatges que hi ha al municipi s'estan posant en actiu i per tant estem reduint l'habitatge buit. Un acte de rebuda als nouvinguts que ja s'ha consolidat al municipi i que vol servir també com a jornada de germanor entre totes aquelles persones que han arribat a Martorelles.